Em voleu ajudar? Sí? Segur? Doncs vinga, som-hi! Anem a fer-ho entre tots. Mireu, primer de tot, com veieu, m'he ficat un davantal per no embrutar-me. Segon, tinc preparat aquí la regadora, les pales i la sorra. I també les semilles d'enciam que vaig a plantar. Doncs vinga, anem a començar. Primer de tot, el que hem de fer és agafar una miqueta de sorra amb la pala. Així, mireu la sorra. Que la coneixeu, que sí? Que a l'escola la hem experimentat i l'hem tocat moltes vegades. I segur que a casa més d'un també ho ha fet. Doncs vinga, som-hi. Anem a ficar una miqueta. Després, agafem les semilles. Mireu, anem a obrir. Aviam com són. Mireu. Oh, aquestes són molt petitonetes. És que n'hi ha de diferents colors, de diferents mides. Aquestes són d'un tipus d'enciam i mireu que petitonetes són. Aviam si fan olor. Sí que fan bona olor, sí. Doncs mireu, vaig agafar una miqueta i les vaig a ficar aquí a sobre de la sorra. Així. En recordeu que només hem ficat una miqueta de sorra. Així. Molt bé. I quan ja hem ficat les semilles i les hem distribuït, podem tornar a ficar una miqueta més de sorra. Podeu olorar la sorra. Bona olor, a mi m'agrada. Així. I també, un cop ja hem ficat la sorra, també podem fer el que tant ens agrada, utilitzar les mans i embrutar-nos. Mireu. Oh, m'he embrutat una miqueta. I l'últim pas que tant us agrada i que sempre ens ajudeu a l'escola és regar la sorra perquè surtin les plantes. Mireu, així, una miqueta. Molt bé. Molt bé. Doncs moltes gràcies, nins. Jo ja tinc el meu hort a punt. I el vostre? I el de l'escola? Com estarà? Ai, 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 quines ganes que tinc de veure'l. Mua!